El Col·legi Santa Magdalena Sofia comença un any especial. Es compleix el 50 aniversari d'un centre de referència per a les barriades palmesanes d'Esfortí i Son Cotoner. És un centre que enguany compleix 50 anys, va néixer dins unes cotxeries pràcticament com a iniciativa del bisbat que de qualque manera volia implantar l'educació a una barriada que en aquell moment estava en un procés de creixement a la ciutat de Palma i en paral·lel en la parròquia de Ramon Llull, aquest centre durant aquestes darreres dècades ha anat creixent i ha anat sumant noves etapes. Avui en dia el Col·legi Santa Magdalena Sofia és un centre de prop de 900 alumnes on s'imparteixen classes des dels 3 anys fins als 18 anys. Des de fa diversos anys, el centre no només aposta per un canvi metodològic, sinó també per una renovació dels espais. A Santa Magdalena Sofia, aquests 2 darrers anys hem fet una reforma ja pràcticament integral de la planta baixa. Hem canviat, com podem veure, tota la part d'administració i de més. Hem cercat espais molt més lluminosos, molt més transparents, una mica en sintonia amb el projecte del centre. Dins l'edifici hi ha una sèrie de sales i de llocs que s'han reconvertit per utilitzar-los dins la dinàmica de canvi o del procés de canvi que hi ha dins l'educació actual. Aquest centre, com hem dit, fa 50 anys, s'han anat establint diferents lleis i diferents nous espais i sí que han reconvertit, per exemple, aquest saló d'actes en un espai on se pugui dur a terme les noves metodologies que estan emprant actualment, com poden ser els projectes, treball cooperatius i totes aquestes metodologies noves per adaptar els nostres nens o per ajustar els nostres nens a la societat que requereix. El Col·legi de Santa Magdalena Sofia ja des de fa 2 o 3 anys estan immersos en un procés de canvi metodològic. Hem introduït nous sistemes d'aprendre dins les aules, treball cooperatiu, treball per projectes, flipped classroom, etc. Han creat nous ambients i nous espais que permeten als nostres alumnes aprendre d'una manera diferent, moure's diferent dins les aules, interactuar diferent amb el professorat i, a més de tot això, estem introduint nous instruments d'aprenentatge molt relacionats amb les noves tecnologies i aquest procés de canvi, de qualque manera, mos durà a un estat diferent en els pròxims 3-4 anys a nivell de tot el centre, de totes les etapes. Per celebrar una data tan important com aquest 50 aniversari, el Col·legi té previst en realitzar diverses activitats al llarg de l'any, com l'emotiu homenatge que varen retre a Manuel Aro Martínez, més conegut com el Padre Manolo, al qual han dedicat el pavelló poliesportiu. Ens trobam en el pavelló del Col·legi Santa Magdalena Sofia, aquest pavelló batejat des del dia 13 de gener de 2019 com a pavelló Padre Manolo, en honor al pare Manolo Aro, que durant quasi 50 anys va ser el rector de la parròquia Ramon Llull. El pare Manolo va ser una persona molt important, molt coneguda, molt estimada i molt apreciada a la nostra barriada, perquè va ser un dels promotors, el gran promotor i impulsor de la construcció d'aquesta escola. Li dedicà 47 anys de la seva vida i era molt estimat pels alumnes, professors i per tot el barri per la seva gran dedicació als més desfavorits. Per ventura, la persona més emblemàtica que ha trepitjat aquests passadissos, que era el pare Manolo, ha estat una mica l'alma mater del col·legi, va ser un capellà que d'una manera molt accentuada va intentar donar forma en aquest col·legi, empenyent-lo en el seu creixement i atenent a tota aquesta història, el que varen pensar, juntament amb el bisbat, va ser posar el nom del pavelló que se va construir aquests darrers anys en el col·legi, posar-li el nom del pare Manolo, una mica fer-li aquest homenatge a una figura que per nosaltres és molt inspiradora. I aquí, actualment, en aquest lloc on ens trobem ara mateix, hi havia un pati, una pista de joc descoberta, on durant molts anys s'hi van dur a terme activitats, equips de futbol, equip de bàsquet, promoguts bàsicament per ell. I posteriorment, anys enrere, cap en el 2007, aquest espai se va decidir cobrir-lo
per poder tenir més versatilitat i poder fer més activitats, ja fos també en dies de pluja, i poder combinar-ho tant a escola com parròquia, que és la idea inicial. 50 anys educant a generacions de palmesans, fruit de la històrica tasca docent sense perdre els valors educatius que el caracteritzen.